Sabies que les casetes del Garraf tenen més de 100 anys d'història? Aquestes casetes verdes i blanques amaguen més d'un segle d'història i són úniques al món. Es van fer als anys 20, quan pescadors i treballadors del ferrocarril es van establir aquí. Van fer aquestes casetes per guardar els seus estris i poder-se banyar al mar. Eren cabanes fetes amb fusta i canya, fetes amb les mans per gaudir de la mà sense luxes. Un petit barri mariner fet de fusta, sal i molt d'esforç. Aquestes petites i modestes casetes són un reflexe de la cultura catalana relacionada amb el mar i són un recordatori viu de les nostres arrels de cultura mediterrània. Han sobreviscut a tot, a temporals, a obres i fins i tot a la Guerra Civil. Durant aquells anys foscos, el mar era frontera i refugi alhora. El Garraf va patir bombardejos per la seva proximitat amb el ferrocarril i moltes casetes van quedar molt malmeses, però la comunitat les va reconstruir una a una. El 2022, després de tanta resistència i de tanta història, van ser declarades bé cultural d'interès nacional. Conservar-les és conservar un trosset d'ànima catalana fet de resistència, de treball, esforç, de pau i de mar. Coneixes altres pobles amb platges amb històries així? Digue-m'ho als comentaris. I segueix-me per més històries del nostre litoral, on cada onada amaga un relat.